és un esport de pilota que es juga amb les mans. Quines característiques generals? Doncs, bueno, és un esport mixta, és a dir, que juguen nens i nenes, és un esport originari d'Holanda, és un esport sense contacte, i és un esport doncs, que és molt didàctic i que agrada molt als professors d'educació física perquè és molt inclusiu. Jo dic que sempre que és un esport més col·lectiu que coneixem. L'objectiu del corbal és ficar una pilota dintre d'una cistella i fem passes, d'acord? Juguen 4 jugadors per equip, dels quals 2 són nois i 2 són noies, i a partir d'aquí doncs, és un joc que per l'habilitat està per sobre de la força física. Es tracta de passar la pilota després de desmarcar-se i poder fer un llançament lliure a cistella. La cistella, que ja veieu que és una base de ferro amb un pal de ferro i a dalt tenim un corf. En aquest cas, els nens de tercer i quart estan jugant amb un corf que es diu Kangaroo Corf, que és molt més gran. A partir d'institut i a partir de sèniors ja juguen amb el corf normal, que és més petit. No hi ha taulell, cosa que t'obliga a llançar molt més la pilota bombejada perquè baixi i entri. I després tenim doncs, les pilotes, que les pilotes, tot i que semblen de futbol, estan fetes per jugar amb les mans i per tant això és una cosa que incidim molt als nens, que no són per jugar a futbol. Per exemple, te la treuen, no? Estan a punt de marcar, tu aixeques el braç a prop seu i ja està, ja no et poden tirar. I si tiren i entra, és falta. I això també m'agrada perquè així tens una mica d'avantatge. L'hem provat a l'escola, però sí, aquí també m'ha agradat. Hem guanyat tots els partits. Els entrenem els dimarts d'educació física. Pues a mi m'ha agradat molt i és molt divertit quan tens que anar desmarcant-te, buscant llocs i això. O sigui, un forat perquè te la passo. A mi m'agrada molt atacar perquè tens possibilitats de canestar-la. La Federació Catalana de Corbal i les seves seleccions va ser la primera que van poder competir a nivell internacional com a Catalunya. Va ser ja fa uns quants anys, a un mundial que es va fer a Austràlia, i a partir d'aquí, a nivell sènior i a nivell més competitiu, doncs, tenim la Lliga Catalana, la Copa Catalana Sènior, i a més, totes les categories que poden anar a competir a nivell internacional. A partir d'aquí, és molt integrant i també tenim jugadors catalans que estan jugant a la Lliga holandesa, que ja és un esport semiprofessional. Comptem en lliga alevins, infantils i cadets i cada vegada tenim més equips. Si esteu interessats o voleu jugar a corbal, adreceu-vos a la Federació Catalana, a l'Ajuntament o al Consell Esportiu de la vostra àrea, perquè la idea és poder donar-vos suport perquè podeu treure equips extraescolars.